Hola, famílies! La recomanació d'aquesta setmana la dediquem a l'art abstracte adreçat als infants. I ho farem amb la història de la Caputxeta Vermella, de la gran il·lustradora Keta Pakowska. La Keta ha triat pel text de la seva Caputxeta la versió dels germans Grimm, que no la de Charles Perrault. Això ja parlarem d'aquest tema un dia, de les versions dels recopiladors dels contes tradicionals. És realment molt interessant com han anat influint les diferents èpoques. Les il·lustracions de la Keta són una porta a l'art d'avantguarda, a Kandinsky, a Paul Klee, al constructivisme i als museus d'art contemporani. Bé, us vull parlar primer una mica d'ella. La Keta va néixer a Praga el 1928, d'una família molt relacionada amb la cultura. El pare era cantant d'òpera i la mare mestra de llengua francesa. Ell explica a les seves memòries que el seu primer contacte amb l'art va ser amb la iaia, quan feien galetes juntes a la cuina. La Keta es va graduar a l'Escola d'Art de Praga, però va trigar una dècada perquè primer li va agafar pel mig la Segona Guerra Mundial. Per tant, forma part d'aquells autors, d'aquella generació de la guerra que van haver de superar tantes coses, com a l'Eric Carle, a Maurice Sendak, Tommy Ungerer. Podeu trobar les seves obres, perquè a més de contes té obra pictòrica i escultòrica, i les podeu trobar als centres d'art i als museus d'art contemporani de França, al Centre d'Art Pompidou, a Alemanya, a Anglaterra, a Brussel·les, també a Madrid, al Museu del Prado. Aquest conte, aquesta Caputxeta, s'ha pogut comprar al museu, a la botiga del Museu del Prado. La Keta, a més, va obtenir el 1992 la medalla Hans Christian Andersen i també la Golden Letter, el millor llibre del món, d'aquell any, del 1992. Anem a veure una miqueta la seva obra. La Keta diu, té una frase molt interessant, diu que si els infants no van als museus, que els museus hi vagin els infants. Això és un lema que tenim aquí a la biblioteca. De quina manera plasma ella tota la història de la Caputxeta? Mireu, hi ha dos tipus d'àlbums il·lustrats. Hi ha aquells que t'ho donen tot fet, el text, les il·lustracions, que és figuratiu, que tu l'agafes, el llegeixes i gaudeixes i tot t'és donat, tu només has de connectar amb l'àlbum, però tot t'està donant comprensible, que gaudeixes. I després hi ha altres àlbums com aquest, que has d'interpretar, que està ple de referents i que tu has d'anar descobrint. Per això és un tipus d'àlbum que és important poder mirar-lo, acompanyar l'infant a l'hora d'anar desgranant totes les pàgines. Anem a veure una miqueta com ho ha fet la Keta. Mireu, la història comença amb aquesta il·lustració, aquesta forma natural de fulla, com també a la vegada el forat de la clau, per on nosaltres podem mirar, que ens porta al bosc. Aquí dintre hi ha el bosc, que és negre i que avisa que hi ha perill. Aquí veiem que ens està dient que ens trobem davant d'un conte de por. Surt, a la següent pàgina, els personatges, la Caputxeta, aquí petita, la casa de l'àvia amb el llop que està roncant, el viatge de la Caputxeta, el bosc, que és un bosc carregat d'enigmes. Aquí tenim el llop, una mica de text, i ja passem on explica que la Caputxeta surt al bosc, l'envia la seva mama a portar vi i a portar pastís per l'àvia i es troba al bosc. En el bosc, veieu, la forma de fulla, a la vegada, forat de la clau, on nosaltres mirem tot el que passa, tot el secret. Si mireu el quadrant del bosc del llop, és diferent del quadrant del bosc de la Caputxeta. En el bosc del llop podem veure com cares, com que plànols. Aquí s'està pensant alguna cosa que ell vol fer, l'engany està com mig dibuixat a través d'aquestes figures geomètriques que són cares, que són l'engany. En canvi, la Caputxeta, veieu que és l'espiral de la nena petita que dona voltes, que està passejant. El llop es presenta preparat per l'engany,
un llop atractiu, un llop que realment amb els seus vermells, platejats, un llop que crida l'atenció i que té alguna cosa que fa que te'l quedis mirant. L'engany està fet. Aquí tenim la trama. En aquell bosc que nosaltres mirem, que ells no saben però que nosaltres estem mirant, la trama ja ha quedat feta. El llop, que és molt més gran que la petita Caputxeta, veieu com és enorme, que ocupa, envaeix l'espai de la Caputxeta, l'està enredant a la trama, perquè la Caputxeta s'entretingui i ell tingui temps d'anar al lloc de l'horror, que aquí el tenim, el lloc de l'horror on ell entrarà i es menjarà l'àvia. I després la història continuarà com vosaltres ja la coneixeu. Bé, jo us he donat una mica de pista de com entendre la història de la Caputxeta amb la Keta Pakowska i l'expressionisme. És una interpretació, ara es tracta de que vosaltres agafeu els vostres nens i nenes i també vingueu a buscar les seves obres, té la Ventafocs, el Petit rei de les flors, en té molts més, i a veure què és el que podeu trobar. Us asseguro que els vostres fills us sorprendran, perquè tenen una capacitat, ja ho diu la Keta, de connectar amb tot això i veure coses que nosaltres no veiem, que és realment fantàstic. Una manera, a través d'aquests àlbums, d'expandir la creativitat dels infants. I ja està, la recomanació d'aquesta setmana. Adeu!